al principi, quan estàvem confinats a casa, evidentment no es podia fer res d'assajos, no? L'únic que nosaltres, des de tant la Junta Directiva com jo, sempre la intenció i la finalitat va ser tindre la gent el màxim connectada possible, no? Trobo que des d'aquí s'ha intentat i s'ha aconseguit, crec jo, mantenir el caliu i mantenir les ganes i la il·lusió. El primer que sempre s'ha tingut en compte és la salut, no? Vull dir, el tema sanitari, que estigués molt ben resolt, que ningú estigués en perill en aquest sentit, no? I s'han seguit les mesures de presa de temperatura, de posar gel, de desinfecció de les superfícies. Fa una setmana hem tornat una altra vegada a poder assajar a l'aire lliure perquè ja fa més bon temps i també creiem que la gent realment se sent més segura poder-ho fer a l'aire lliure. Vam tornar la setmana passada i aquest és el segon assaig que fem perquè, clar, fa dia per poder tocar i podem tocar tots, que clar, quan tocàvem en grups de 6, clar, no és el mateix. I ara estem preparant un programa de temes de pel·lícules que segurament, si tot va bé, oferirem al mes de juny aquí a la ciutat de Tarragona. Serà un programa amb pel·lícules, moltes d'elles de Disney, on hi haurà una actriu que portarà el fil conductor d'aquest espectacle i que esperem que sigui de l'agrat de tothom.